Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 136. Comencem! Ens trobem el 5 de desembre de 1443 a Vissola Superiore, a la República de Gènova. Ha nascut Giulio della Rovere, fill de Raffaello della Rovere i de Teorola Manerola, que era una dama d'ascendència grega. Els seus pares eren una família noble però empobrida. Va ser el fill gran dels tres que vindrien. El nostre protagonista era de caràcter agre, groller, d'aquests que et diuen «Hosti tu, que lleig que ets, que malament que em caus, però ei, és que sóc sincer». El nostre simpàtic protagonista tenia bons padrins. Un dels familiars, concretament un oncle, anomenat Francesco della Rovere, era un home poderós i molt ben situat dintre de l'Església Catòlica del moment. Tant va ser així que arribaria a ser el papa Sixte IV. L'oncle Francesco va ser qui introduiria el nostre home dintre de l'església. «Ei, noi, entra aquí dins, que faràs carrera». No és que tingués excessiva vocació religiosa. Al nostre protagonista només li agradava el poder, les raons, els conflictes i ser maleducat. Amb els favors i la intersecció del tiet Francesco, quan el nostre Giuliano tenia 28 anys, ja va ser nomenat cardenal. La vestimenta de cardenal em queda bé. «Ei, tu, sí, tu, m'estàs mirant malament?» El cert és que des que va entrar en el si de la Santa Mare Església va aprendre ràpidament les regles del joc, aliances, intrigues, diners, suborns amb diners i potser una miqueta de teologia. Com era allò? Sí, que Déu va crear el món en 6 dies i que... Com era? Sí, que va enviar el seu fill, crec, a la Terra, un que es deia Jesucrist. Tot i estar bastant ben situat dintre de l'Església, el noble i sincer cor del nostre protagonista patia. Patia per la corrupció. Sí, el nostre protagonista portava malament tot això, sobretot quan no era la seva corrupció. El papa fastigós que regnava en aquells moments era Alexandre VI, el papa Borgia, l'anticrist, un personatge corrupte que havia comprat els vots dels cardenals durant la conclave de 1492. Un cop al poder, havia nomenat el seu nebot cardenal amb 18 anys. Que el meu tiet m'havia nomenat a mi amb 28, no és el mateix. Aquest papa infecte havia tingut fills, sabent que els capellans no poden tenir relacions. Que malament. Com? Que jo també vaig tenir fills abans de ser cardenal? Calla, desllenguat, que no és el mateix. En fi, el nostre protagonista va esdevenir un ferm opositor al papat d'Alexandre VI. De fet, es trobava a l'exili quan aquest va morir l'agost de 1503. Arribats a aquest punt, molts volien un canvi, un cop de timó. El nostre protagonista va maniobrar i va cercar suports. Però el papa escollit va ser Pius III, un papa que va durar molt, uns 26 dies concretament, i va servir per asserenar els ànims. El nou cònclave va escollir el nostre home. Aquest va prometre desmantellar tot el que Alexandre VI havia fet i governar la Santa Seu amb mà de ferro. De fet, va escollir el nom de Juli II, per Juli Cèsar. Sí, més que un papa, al Vaticà li cal un general de ordeno y mando, i així va ser. Juli II és conegut com el papa guerrer, i de fet anava al camp de batalla, vestia armadura, muntava a cavall i dirigia tropes. Va recuperar ciutats com Bolonya i va enfrontar-se a França, Venècia i altres potències europees. Per il·lustrar el que dic, l'any 1511, les seves tropes i ell mateix varen posar setge a la petita ciutat de Mirandola. Després de 17 dies, l'artilleria va foradar la muralla. El papa, en aquella època ja vell i malalt, va baixar del cavall, fulminant amb la mirada de tothom qui provés d'impedir-ho. Es va ajupir, ell que no s'ajupia mai per ningú, i va passar. El missatge era clar. Ell, el papa, no esperava que li obrissin les portes. Ell entrava per les ferides. La ciutat fou presa, i Juli II no ho va celebrar gaire, ja que va començar a pensar quin era el seu proper objectiu militar. El nostre papa era amant de la violència i de l'autoritat, com hem dit, i amant de l'art, però com a instrument de poder i de prestigi. Va subvencionar diversos pintors. Ara bé, el preu era suportar el caràcter que tenia. Els traços havien de ser perfectes, si no, una pluja de crits i retrets caien sobre el cap del pintor. Parlarem de Michelangelo di Ludovico Buonarroti Simoni, conegut més com a Michelangelo o Miquel Àngel. Un personatge que des de molt jove va manifestar els seus dots artístics, primerament en l'escultura i més tard en altres arts com la pintura, l'arquitectura i fins i tot la poesia. L'amic Miquel Àngel es diu que era de caràcter fort i orgullós, just com el nostre protagonista. És per això que quan varen entrar en contacte, la seva relació va ser un autèntic xoc de titans.
no era la simple relació de cap i empleat, sinó la trobada entre dues de les personalitats més orgulloses i tossudes i colèriques de la història. Un dia, el nostre papa va encarregar a Miquel Àngel, que es considerava escultor i no pintor, de decorar la volta de la Capella Sixtina. Jo, un escultor, havent de pintar? Però què s'ha cregut aquesta soca amb faldilles? Doncs ho faré. El nostre protagonista era impacient i sovint intentava pujar per les bastides per veure com anava la feina. Miquel Àngel, que odiava que el miressin treballar, li llançava fustes des de dalt per fer-lo baixar. En una ocasió, el papa li va preguntar quan acabaria. I Miquel Àngel va respondre: Quan pugui. El papa, enfurispat, va colpejar amb el bastó cridant: Quan pugui. Ja acabaràs ja. Jo et faré acabar. I finalment, un dia es va acabar. Tenim amb dos homes passejant i mirant cap amunt. El nostre protagonista està impressionat, però és clar, no ho demostra. Fa cara de suficiència. Les coses podien haver-se fet millor i més ràpid. Michelangelo se'l mira també amb suficiència com pensant: vés dient, vés. Però he fet una obra mestra. Una obra que durarà. Estic convençut. De fet, el nostre Juli II, sense abandonar el seu posat de si això és el millor que ets capaç de fer, no només no cancel·la cap obra en curs que estigués fent, sinó que li encarrega més treballs. Ens trobem al desembre de 1512. Juli II acaba d'inaugurar la volta de la Capella Sixtina, unes setmanes abans. Està feble de salut, però el seu esperit segueix guerrer i segueix intacte. Com a pontífex ha de presidir les llarguíssimes cerimònies de Nadal al Vaticà, que en aquella època podien durar diverses hores, de cants gregorians, encens i lletanies en llatí. Segons expliquen les cròniques de l'època, el papa estava assegut al seu tron durant la celebració. Els mestres de cerimònies, volent honrar el papa i la solemnitat de la nit, varen allargar els ritus i els cants. La música era complexa i el protocol asfixiant. El nostre papa, que preferia el soroll dels canons al dels cors celestials, va començar a remoure's de la seva cadira papal. Es diu que feia gestos ostensibles d'avorriment. Es tocava la barba, bufava i mirava el sostre. Finalment, en vista que la cerimònia no s'acabava mai, el papa va fer cridar el mestre de cerimònies i en lloc d'etzibar-li alguna cosa pietosa, li va dir prou fort perquè els del voltant ho sentissin que aquella cerimònia era un tedi insuportable i que estaven perdent el temps en ximpleries. Sense esperar que la litúrgia seguís el seu curs, va ordenar que s'accelerés tot. Es diu que va obligar els membres del cor litúrgic a saltar-se part dels salms i anar directament al gra. El papa volia marxar a sopar o a seguir planificant les seves estratègies contra els francesos, en lloc d'estar aguantant uns cants gregorians. Ens trobem l'any 1513. El papa ja no cavalca. El vell guerrer que havia entrat a Bolònia i a altres ciutats triomfalment amb l'armatura sota la sotana avançava lent amb els peus inflats i el rostre tens denotant febres mal curades. A les estances del Vaticà, l'aire feia olor d'ungüents, de suor i de poc continguda. Des del llit, el nostre protagonista dictava ordres com si fos en un campament. La salut es deteriorava ràpidament a causa d'una combinació de febres, possiblement malària, i complicacions d'una vida molt agitada. Va mantenir la lucidesa fins al final. Es diu que en el seu llit de mort es lamentava no haver pogut expulsar del tot els espanyols de Nàpols, i no haver-se desfet dels francesos. El cos del nostre home, cada cop que passa, és més feble. No s'aixeca del llit, però la seva mirada encara és plena de foc. No obstant, a poc aquest foc s'apaga. El nostre papa va morir el 21 de febrer de 1513. Erasme de Rotterdam va escriure poc després de la seva mort l'obra Julius Excelsus, on precisament es burla d'un papa que arriba a les portes del paradís amb armadura i s'enfada amb Sant Pere perquè no el deixa passar. Ràpidament, aquest papa posa setge al cel i al final acaba entrant per un forat, com a la campanya de Miràndola. En fi. I fins aquí el capítol d'avui. Esperant que us hagi agradat, ens acomidem fins al proper presentable. Adéu-siau!